Tens raó, perquè és una cançó molt de guapa, la coneixia pas, veus? Bé, jo aquesta setmana... I en parlar amb Antoni, és quelcom del món de se pas, te toca. Aquesta setmana t'he dit que has escoltat d'aquests discs per saber jo a on me retrobava. Bon, les cançons m'agraden, però sempre n'hi ha alguna que te toca més que les altres. I jo, continuant sempre amb el retrat d'Antoni, jo passi un altre disc que és de la Trinca, que diu El cap, molt fort. És veritat que ens han portat en un món molt espatllat i cal tenir el cap fort per no pas deixar-me anar pels uns i pels altres. És el que deia aquesta cançó de la Trinca. Podríem passar, Claude, en el segon disc, que és una altra manera de la faceta d'Antoni Montaner, perquè fins ara escoltàvem cançons del seu primer disc que se'n deia Jo canto l'esperança, i n'ha fet un altre de disc, un 33 torns, que se'n diu Tindrem estius. Tindrem estius, jo diria que és una altra manera de veure Antoni. Sembla que hi ha hagut una evolució. Què és aquesta evolució que ets fet? L'evolució és l'afirmació de la meva creença, de la meva fe en les capacitats i en el valor dels que viuen en aquest país. Jo voldria que escoltéssim una cançó que se'n diu La filla de la vall, perquè veus, hi ha versos que m'agraden. Jo, vine, l'aigua de la font i el seu cant, et faré conèixer i sé que t'agradarà, filla de la vall. És una cançó d'amor, una cançó d'una poesia. És a dir, que jo, la meva naturalesa, jo sóc algú de... m'agrada molt la poesia, sóc algú de molt... m'agraden les coses molt calmes, molt tranquil·les, i malauradament som talment trepitjats que estic obligat a vegades de defensar les coses pegant crits, perquè si no ho fem nosaltres no hem d'esperar de ningú. Però el que faig, jo he de dir que no faig pas res de política, és a dir, que no tinc per res a veure amb la política, i si participo l'UR, que és ben bé per la defensa del meu país, del nostre país en tots, i de tots dels catalans, però de tots els que viuen i treballen en aquest país, c'est-à-dire les Catalans et tous ceux qui vivent et travaillent dans ce pays, c'est tout ça. Els que s'hi reconeixen en aquest país, el que els agrada aquest sol, i que llavors tenen pas por de lluitar un xic perquè quedi aquest país ben bé nostre. Doncs ara podríem escoltar, Claude, tu se pas si l'has sentit, aquest últim disc, La filla de la vall. La som passada. Que l'he passada? Un cop o dos la som passada. Bé, ara escoltem La filla de la vall. Vindrà on podrem cantar només cançons d'aquestes, cançons de pau, de benestar, de felicitat. Vine sota l'alzina i sota el sol, aquesta cançó, tot un climat. I bé, canviem de tema i ara a l'Eli, que escolta Llivai, li n'explicaré una que li vaig poder explicar l'altre dia, perquè vam perdre el maig amb la gent de salses. Vam perdre, sí. Però després del maig van guanyar nosaltres, amb en Pepitó, les harmonicars i les històries. I bé, queixa pels amics de salses que els hi vaig pas explicar l'altre dia. És un general que passa una inspecció a l'infermeria de la caserna i s'adreça i diu: bon dia, soldats. I s'adreça a un jove i demana: de què patiu vos? I l'altre diu: de morenes. I com vos curen? I l'altre respon: bastonet, cotonet i untet. Untet per untar. I quin és el vostre més gran desig? De ser guarit per anar a defendre la pàtria, general. Molt bé. Passa un altre. I vos, de què patiu? Morenes. I com vos curen? Bastonet, cotonet i untet. I quin és el vostre més gran desig? De ser guarit per anar a defensar la pàtria. Molt bé, nen. I vos, què vos passa?
carai, diu, jo pateixo de morenes, un altre. I com vos curen? Bastonet, cotonet i untet. Teniu un desig a formular? Sí, a ser guarit per anar a defensar la pàtria, majestat. Bé, i passa l'últim, diu, i vos, de què patiu? Jo d'angina, respon el soldat, d'una veu presa. I com vos curen? Bastonet, cotonet i untet. I quin és el vostre més gran desig? Que canviïn el cotó quan sigui el meu torn, general. Bon, aquesta anava pels amics de Salses i per tots els altres que els agrada. Veieu aquell pastisser que ens està escoltant, no? Jo sí. Bon. Has telefonat avui? No me fa per res. I bé, ara he cercat un disc que parlés de salses i n'he trobat un que va molt bé amb el que deien després. Tu deies que aquesta façada mediterrània catalana era una realitat, o podia ser més tard una realitat. I jo dic que aquesta façada mediterrània és reunida ja, però per una paret de betum. Una cosa ens uneix ara, a Salses a Guardamar. El grup Esquirols que cantava de Salses a Guardamar, units tots per una paret de formigó. Toni, com se diu en català? Gala, de gala en gala? Sí, de gala en gala, de recital en recital. Sí. Aquesta saison com se prepara per tu, bien? Per nosaltres no es prepara pas gaire bé perquè canviem de rumbo, és a dir, que ens desprofessionalitzem. Hem estat els primers a professionalitzar-nos dins la cançó catalana. Era una manera de dir puix que creiem a la nostra cultura, puix que creiem a lo nostre, fem-ho. Hi ha cantants anglesos professionals, francesos professionals, espanyols professionals, perquè pas catalans. Exactament, tens la UQI.